Qui ets? Sóc Eric. I com has entrat? La porta estava oberta. Aquest collons de la Graciela. Hola. Passa. M'hauria agradat saber com haguera sigut la meva vida si haguera viscut ací. No ho sabrem mai. A la vida has de prendre moltes decisions i no saps cap on et poden dur. Marxa. Maria, sisplau. Et dic que marxis. Que marxis, fill de puta! Hola? Teresa? Teresa? Teresa! Sister, per què t'he de dir sister, no? Yes, brother! Però si estàs igual. No passa res. No tens cap dret a abandonar-me. Va ser tu! Va ser per culpa teva! Tota la vida hauré de pagar la meva condemna? Era una nena, tenia 8 anys! 10 anys! Aquell dia fèiem 10 anys! Era una nena, igualment! Agafa la Maria Teresa. Vam dir que li posava Maria Teresa, però que li diria Maria. Doncs a mi m'agrada més Teresa. Digui com vulguis.